Molt bona nit. Un pol d'atracció empresarial a la recerca de talent i un dels punts de trobada universitat empresa més importants de Catalunya. Així es podria definir el Fòrum Empreses de l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Els organitzadors calculen que uns 2.000 futurs enginyers de les dues escoles s'han apropat als estands d'empreses i institucions per tal d'intercanviar informació i per donar-los el seu currículum. Ampliem detalls, abans però el sumari. Els treballadors del Consorci Sanitari veuen perillar el seu lloc de feina perquè el 2015 s'ha tancat amb un dèficit de 5 milions d'euros. El personal té noves retallades tant de sou com de drets laborals. Els actes del 8 de març se centren aquest any en les dones refugiades. S'han programat una trentena d'activitats per reflexionar sobre una realitat poc coneguda. El 75% de les persones que demanen protecció i asil són dones. El Terrassa no es pot permetre ensopegar amb l'escó a l'Olímpic. Una derrota podria comprometre la continuïtat de l'equip a la categoria, ja que estan a 5 punts del descens. L'Atlètic es proclama campió d'Espanya juvenil a la tanda dels shootouts. L'equip groc i negre ha superat el Club de Campo a la final després d'acabar el temps reglamentari amb empat a 2. El Fòrum Empresa CCIAT arriba a la desena edició amb dues novetats. És la primera trobada que es fa amb les dues escoles d'enginyeria fusionades oficialment. A més, per primera vegada s'ha organitzat una taula rodona amb quatre emprenedors formats al campus de Terrassa. Un pol d'atracció empresarial a la recerca de talent i un dels punts de trobada universitat-empresa més importants de Catalunya. Així es podria definir el Fòrum Empreses ESEIAT, Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Els organitzadors calculen que uns 2.000 futurs enginyers i enginyeres de les dues escoles, especialment els 600 que estan a punt de titular-se, s'apropen als 30 estands d'empreses i institucions per intercanviar informació i per donar-los el seu currículum. La desena edició arriba quan les dues escoles d'enginyeria s'acaben de fusionar oficialment. Una altra de les novetats és que s'ha organitzat una taula rodona amb quatre emprenedors formats al campus de Terrassa perquè els estudiants vegin que muntar la seva pròpia empresa també és una porta al món laboral. Jo crec que ha servit perquè ells es vegin reflectits, no? I vegin com pot ser el seu futur. Una altra sortida més, a banda de la recerca i a banda d'anar a treballar a una companyia, és l'emprenedoria, és muntar el teu propi projecte. I que tot això no és màgia, es pot fer treballant el dia a dia i amb una mica de suport per part de persones que ja ho han fet. El rector de la UPC, Enric Fossas, i el director de la nova escola, Miguel Mudarra, entre altres, han inaugurat la jornada. Canviem de tema. Els treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa veuen perillar el seu lloc de feina en conèixer que l'any passat es va tancar amb un dèficit de 5 milions d'euros. Després d'una reunió del comitè d'empresa amb la direcció sobre la situació actual de l'ENS, que acumula un deute històric de 33 milions d'euros, el personal té noves retallades tant de sou com de drets laborals. Segons la plantilla, que ha emès un comunicat, la direcció vol aportar un pla d'empresa al Departament de Salut per garantir la sostenibilitat del centre. Això implicaria una sèrie de mesures internes d'adequació de les jornades i la reorganització dels excedents horaris per poder fer més activitat a un menor cost. Davant d'això, el comitè demana més informació a l'empresa i les propostes per escrit i justificades. No veu bé renegociar un pacte signat fa menys d'un any i vol ser escoltat directament pels representants del CatSalut. Els treballadors demanen un finançament adequat, denuncien una gestió deficient i reclamen depurar responsabilitats. Estem ja immersos en el mes de març, avui és 1 de març. Els actes del 8 de març se centren aquest any en les dones refugiades. Una trentena d'activitats serviran per reflexionar sobre aquesta dramàtica situació. I és que el 75% de les persones que viuen crisis humanitàries, malauradament, són dones. El vapor universitari
Terrassa enfoca aquest any la commemoració del 8 de març, Dia Internacional de les Dones, des de la perspectiva de la crisi humanitària i de desplaçaments de població que viu a Europa. Sota el lema Refugiades, Desplaçades, l'exili invisible, una mirada de gènere, s'han programat una trentena d'activitats per reflexionar sobre una dura i poc coneguda realitat, que el 75% de les persones que demanen protecció i asil són dones. El que volem des de la ciutat és donar un crit d'alerta. Volem fer visible aquesta dura realitat que pateixen milions de dones i la seva invisibilitat, perquè és molt poc freqüent que el fenomen dels refugiats es tracti des d'un punt de vista de les dones. Si ho veiem cada dia en els mitjans de comunicació, normalment es parla de refugiats i molt poques vegades es fa èmfasi en que la gran majoria doncs, són dones i, per tant, doncs, aquesta discriminació en aquest cas també és doble. Segons els organitzadors, la mirada en clau de dones sobre la crisi humanitària que es proposa aquest any vol obrir els ulls a la nostra pròpia realitat i a les injustícies i desigualtats contra les que encara lluitem. Hem de continuar en aquest segle XXI desemmascarant el masclisme perquè la base de la desigualtat d'aquests patrons socials patriarcals i estereotips són els que ens encaixen a les dones en un paper inferior als homes. L'acte central serà el 8 de març, al Vapor Universitari, amb una conferència a càrrec d'Assumpta Montellà. De la programació també destaca el col·loqui Taula Rodona amb Yolanda Nieves i Isabel Marquès el dia 10 a la Masia Freixa, així com un homenatge a Montserrat Roig el dia 17. Per cert, que el cartell que il·lustra el programa d'actes d'aquest any és obra de Josefa Viturtia, guanyadora del concurs per la imatge de la campanya i dotat amb 500 euros. Continuem parlant de dones perquè aquest dilluns s'ha tornat a fer una nova concentració i minut de silenci contra la violència masclista al Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament de Terrassa. Aquesta mobilització, que s'acostuma a fer cada dia 25 de mes, s'ha desplaçat fins aquest dilluns 29, ja que dijous coincidia amb la celebració del ple municipal del mes de febrer. L'acte ha plegat nombroses persones davant del consistori, entre elles regidors i regidores de l'equip de govern i també representants de l'anterior mandat. En el que portem d'any, 11 dones han estat assassinades per les seves parelles, més del doble que l'any passat per aquestes dates. El 60% són de nacionalitat espanyola i només en 4 casos hi havia denúncia prèvia. A banda de la condemna a les agressions comeses contra les dones, la concentració ha defensat la construcció d'una nova cultura més respectuosa i igualitària entre la ciutadania. L'acte de condemna contra la violència masclista està organitzat per la comissió 8 de març. Gabriel Turmo, president de la secció local del Partit Popular de Catalunya a Terrassa, ha adreçat avui un fax a la subdelegació del govern a Barcelona per tal de posar en coneixement la decisió de l'Ajuntament de retirar el bust amb la imatge del rei Felip VI del Saló de Plens. En l'escrit, el que va ser regidor del PP al consistori considera que es tracta d'una il·legalitat al vulnerar un article del reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals. Gabriel Turmo demana que es portin a terme les actuacions que corresponin en matèria de dret per restablir la legalitat i determinar la responsabilitat i sancions a tal decisió. D'altra banda, el mateix grup municipal del PP, a través d'una instància, amenaça amb interposar accions judicials a l'espera de saber quines actuacions l'Ajuntament pensa dur a terme a partir d'ara. Recordem que l'Ajuntament de Terrassa va aprovar, en el passat ple del mes de febrer, retirar el bust del rei Felip VI del Saló de Plens. La decisió responia a l'aprovació de la proposta presentada per Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres per la retirada de símbols borbònics a les dependències municipals. Més informació política, també centrada en el ple que vam viure la setmana passada. Terrassa en Comú, Esquerra Republicana Més i CUP reclamen un espai per a tub d'assaig al condicionament terrassenc a l'espera que tingui viabilitat en el futur el projecte de l'antiga AEG. Aquestes formacions polítiques van presentar al ple una proposta de resolució per elaborar un projecte d'equipaments culturals que defineixi les necessitats del sector. Que el llibre blanc de la cultura de Terrassa, aprovat el 2015, no es quedi en un full carregat de bones intencions. És l'argument de partida pel qual Terrassa en Comú, Esquerra Republicana Més i la CUP han presentat una proposta de resolució al ple de febrer per elaborar un projecte d'equipaments culturals que defineixi les necessitats del sector i es concreti en la fàbrica de creació, un espai creatiu però amb clara voluntat social i de treball amb la comunitat. Es vol que creadors i artistes de la ciutat
participin en un procés que haurà de completar el futur Consell Municipal de la Cultura i les Arts. Primer, pensar quines són les necessitats d'aquest projecte de la creació abans de buscar-li un local, per exemple, o abans de buscar-li uns espais. Nosaltres volem que ens asseiem els artistes, els creadors, el Consell de les Arts i la Cultura i tot l'Ajuntament i decidim com ha de ser aquest espai. La proposta, que ha rebut el suport de Ciutadans i l'abstenció del Partit Popular, posa especial èmfasi en trobar una ubicació definitiva per a l'entitat de circ Tub d'Assaig 770. Es reclama l'adequació immediata d'un espai al condicionament terrassenc, tot i mantenir la seva presència cabdal també a l'antiga fàbrica AEG. Un espai consensuat i en les condicions adequades pel seu ús, el condicionament com a seu immediata de la mencionada entitat pel desenvolupament i millora de les seves activitats. Al mateix temps, mantenir l'espai en qüestió de l'antiga fàbrica AEG destinat a activitat creativa com a futur nucli de la fàbrica de la creació, on Tub d'Assaig hi haurà de jugar un paper molt rellevant. Des de l'Ajuntament, el tinent d'alcalde de Cultura lamenta que s'obviï el full de ruta que ja marca el llibre blanc, al mateix temps que critica que el procés d'ubicació de Tub d'Assaig, que diu s'ha fet en col·laboració amb l'entitat, arribi ara al ple de manera paral·lela a través d'una proposta de resolució. I no hem perdut pel camí cap voluntat política de defensar per un costat aquest projecte de circ amb un espai que tindrà de forma immediata, amb l'altre aspecte de continuar amb aquest espai de creador que ha de definir el sector. No hem d'obligar el sector a crear-lo, sinó que el sector artístic és molt divers a la ciutat, molt divers i complex, per això el llibre blanc el defineix i a partir d'aquí el Consell de Cultura doncs, farà la seva feina, el llibre blanc la contemplarà, ens marcarà el camí. La proposta aprovada inclou un tercer punt en què es demana l'elaboració d'un pla local d'equipaments culturals i un estudi de programació que englobi tot aquest tipus d'equipaments a la ciutat. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit aquest matí de dimarts amb el secretari general del sindicat UGT a Catalunya, Josep Maria Álvarez. El motiu de la trobada ha vingut donat perquè el líder sindical ha informat l'alcalde que el 15è Congrés de la UGT de Catalunya se celebrarà a l'Auditori BBVA de Terrassa, el de la Rambla de Gara. Aquest Congrés de la UGT tindrà lloc del 6 al 9 d'abril d'aquest any. La reunió amb Josep Maria Álvarez s'ha fet a la seu d'alcaldia de l'Ajuntament. Ballart ha estat acompanyat del tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper. També ha assistit Josep Sant Cristòfol, secretari general de la UGT al Vallès Occidental. Però bueno, i sobretot la... Aliments a canvi de tatuatges. L'establiment New Chucky Tattoo torna a engegar aquesta iniciativa solidària. Durant tot aquest divendres, tres tatuadors faran tatuatges a tots aquells que portin cacau, farina i dauets de brou vegetal. L'objectiu és fer-ne 60 tatus i recollir 1.500 quilos de productes. L'establiment New Chucky Tattoo torna a organitzar una jornada solidària per recollir aliments. El proper 4 de març, el propietari Juan Salvador Acacio i dos tatuadors més no cobraran als clients que portin 35 productes de primera necessitat que demana la Fundació Banc d'Aliments. Especialment se sol·licita cacau, farina i pastilles o dauets per fer brou vegetal. El responsable espera recollir 1.500 quilos d'aliments. L'any passat, amb menys tatuadors i amb plena Festa Major de Terrassa, van aconseguir una tona de productes. Dos voluntaris del Rebost gestionaran la recollida d'aliments durant tot el dia. La jornada començarà a 2:15 del matí i es perllongarà fins a les 8 de la tarda. Els 10 primers clients rebran una samarreta com a obsequi. L'establiment ja té 20 reserves per aquest divendres i esperen tatuar entre 50 i 60 persones. Un tatu de dimensions reduïdes cada quart d'hora. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dilluns a la tarda la xerrada titulada Pors o fòbies, a càrrec de Roser Adell. L'activitat ha anat dirigida a pares i mares. En aquesta xerrada, organitzada pel col·lectiu Actiu Humà, s'ha parlat de com es desenvolupen les pors en els infants, com fer front a aquestes i com evitar que les nostres pròpies angoixes es transmetin als nostres fills. També s'han donat eines per identificar quan una por es pot convertir en fòbia i per ajudar que els nens i nenes siguin més segurs i amb més confiança i es puguin enfrontar
amb les seves preocupacions i pors. Roser Adell, la qual podem veure en aquestes imatges, és psicòloga infantil i especialista en trastorns de l'estat de l'ànim i processos de dol. És també formadora en habilitats comunicatives, atenció al client, tècniques per parlar en públic i neuropsicologia. És col·laboradora habitual de la Cambra de Comerç de Terrassa des de fa 20 anys. És un problema, és que en el moment que tenen por a foscor i ens criden. Més coses relacionades amb els infants. L'AMPA de l'Escola Bisbat d'Ègara ha organitzat una xerrada sobre el TDA, oberta a tots els pares i mares interessats en el tema, siguin o no de l'escola. L'activitat s'ha fet aquest dilluns a la tarda i en ella s'ha parlat sobre què és el trastorn per dèficit d'atenció i com es pot tractar. També s'ha analitzat quin ha de ser l'abordatge des de l'escola i des de casa i com afecta a les relacions socials. A la vegada s'ha analitzat quins tipus de medicació s'està utilitzant actualment per fer front al TDA i quins són els signes d'alerta i diagnòstic. La sessió ha anat a càrrec de Mònica Vázquez, terapeuta familiar i coach especialitzada en l'assessorament a famílies en relació a l'educació dels fills. També és presidenta de l'associació TDA Garraf. Aquest dimecres hi ha jornada de Lliga a la tercera divisió de futbol. Es disputa la 28a jornada amb un transcendental Terrassa-Escó a l'Olímpic a 3:15 del vespre, amb entrada gratuïta per a tothom que accedeixi a l'estadi. Després de la derrota dissabte a Cerdanyola, el conjunt de José Luis Duque està obligat a guanyar si no vol apropar-se encara més a la zona de descens, ara 5 punts. Els agarencs, que encadenen 3 derrotes consecutives, han sumat només 2 dels últims 27 punts possibles. Una nova ensopegada podria posar en perill la seva continuïtat a la categoria quan ja s'està disputant l'últim tram del campionat. Duque no podrà comptar amb la participació de Marchand, Jou i Òscar, aquests dos últims amb molèsties del darrer partit. L'Escó, el rival del Terrassa de demà, suma 32 punts, 2 més que l'equip agrenc, després de la victòria diumenge a casa contra el Granollers per 1-0. Està clar que el tècnic vermell al partit de demà és una autèntica final. El partido de Ascó no es una final, sino una finalísima. O sea, el resultado de Ascó es para mí el más importante de los 7 partidos que llevamos actualmente, porque el Ascó ahora mismo está ahí con nosotros y el día del Ascó ahí sí que no podemos fallar, ¿eh? O sea, nos tenemos que meter, si ya tenemos presión, el doble de presión para sacar el partido del Ascó, aunque sea en el último minuto, con la mano, de penalti, como sea, pero hay que sacarlo. I a la primera catalana de futbol, el filial, el Terrassa Futbol Club 1906, empatava un contra el Vilaseca. Els agarencs, que s'avançaven mitjançant Youssef, no sabien transformar en gols la seva superioritat al camp i ja són 11 a la jornada sense guanyar. L'equip de Toni Rodríguez, 13è a la taula, visitarà diumenge el Sant Boià. El Terrassa 1906 segueix l'estela del primer equip i no hi ha manera que es retrobi en la victòria després de no passar aquest diumenge de l'empat a 1 a casa contra el Vilaseca. Ja són 11 jornades consecutives sense conèixer el triomf, tot i que aquest cop el punt es queda curt pels mèrits realitzats durant el partit. Els de Toni Rodríguez han dut la iniciativa en tot moment davant un rival molt ben posicionat al camp i que només ha generat perill en jugades a pilota aturada. Catmol, a mitja hora de joc, ha provat fortuna des de fora de l'àrea, però poc després arribaria el gol agarenc. Ha estat en una gran acció personal de Youssef, que feia justícia a la millora del joc del Terrassa 1906 respecte als seus últims compromisos. Amb l'1-0 s'ha arribat al descans. El segon temps ha començat amb una jugada polèmica, ja que el Vilaseca ha reclamat penal per unes mans de Lolo dins l'àrea. Els tarragonins, però, acabarien empatant d'estratègia. A la sortida d'un córner, Trivi s'ha avançat als seus defensors i ha superat el porter Xavi. Els terrassencs han disposat d'oportunitats per fer el segon, però han perdonat en una ocasió immillorable per sumar de nou els 3 punts. Por fin he visto competir a mi equipo. O sea, hoy sí hemos hecho quizá más ocasiones en un partido que en los 4 anteriores que estábamos aquí. Pero bueno, igual que todos los otros partidos, los que hemos perdido ha sido justamente, hoy pienso que el empate sí que ha sido corto. Pienso que por méritos no merecíamos algo más. El Terrassa 1906 es manté 13è a la classificació del grup segon de la primera catalana. Diumenge visita el líder, el Sant Boià.
I del futbol a l'hoquei sala, l'equip femení de l'Atlètic s'ha proclamat campió d'Espanya juvenil d'aquesta disciplina esportiva. L'equip groc i negre ha superat el Club de Campo a la final després d'acabar el temps reglamentari amb empat a 2 gols i aconseguir la victòria a la tanda dels shootouts. L'equip femení de l'Atlètic s'ha proclamat campió d'Espanya juvenil d'hoquei sala després de superar aquest diumenge al Club de Campo als shootouts en la final disputada al pavelló de la Gara. Les de Can Sales es treuen així l'amargor de la final del Campionat de Catalunya de fa unes setmanes, quan van perdre amb el Club Deportiu Terrassa precisament a la tanda dels shootouts. La final ha estat molt equilibrada amb ocasions per a un i altre equip, però ha estat el Club de Campo qui s'ha avançat als 4 minuts amb un penal córner transformat per Lucía Bajo. La resposta del conjunt de Joan Galí no s'ha fet esperar i Ana Barba, aprofitant un refús al pal, ha empatat el partit. Amb l'1-1 s'ha arribat al descans. La igualtat s'ha mantingut a la represa, però les porteres han agafat el protagonisme amb les seves aturades. El marcador ja no s'ha mogut fins als darrers minuts. Sara Barrios, de penal, ha tornat a avançar les madrilenyes, però Barba també en transformaria un, portant la final als shootouts. L'emoció ha estat màxima en aquest enfrontament directe entre jugadora i portera, amb encerts i també errors. Finalment, el triomf s'ha decidit al final. Laura Barrios no ha pogut superar Marina Folk, escollida millor portera del campionat, mentre que Esther Clotet ha acabat donant el títol a l'Atlètic. Qui digui que els shootouts és sort és totalment mentida. Els shootouts s'han d'entrenar com qualsevol jugada i evidentment, s'han entrenat. Les nenes porten el Campionat d'Espanya des del primer dia jugant molt bé. Totes han complert el seu objectiu, cada una tenia un objectiu, l'han complert i realment estem molt contents. La resta dels guardons individuals han estat per a la jugadora del Club Deportiu Terrassa, Clara Icar, màxima golejadora del torneig, i per a Lucía Bajo, del Club de Campo, escollida MVP del campionat. La medalla de bronze del campionat ha correspost al fins ara vigent campió del torneig, el Club Deportiu Terrassa, que ha superat clarament el SPB Complutense per 6-1, amb 3 gols de Clara Icart i 2 més de Júlia Estrapato. El torneig masculí s'ha disputat a Gijón i el guanyador ha estat el Club de Campo, que ha derrotat el SPB Complutense, també als shootouts. El bronze se l'ha penjat la Gara, que ha guanyat l'Atlètic per 5-3 en el partit pel tercer i quart lloc. Els guardons individuals han estat per a jugadors terrassencs. Sam Cortés i Pol Solà, de l'Atlètic, han estat escollits millor jugador i màxim golejador, mentre que Marc Sant Romà, de la Gara, millor porter. En bàsquet femení, la JET i el Club Natació Terrassa no fluixen i segueixen amb pas ferm cap al play-off. El conjunt de la JET va tombar el líder, el GIEC de Girona, amb un recital de Laura Johnson. Per la seva banda, l'equip del natació va guanyar el Boet Mataró i continua segon. La Joventut Esportiva Terrassa continua en pas ferm cap al play-off d'ascens a la Lliga Femenina 2, després de sumar la segona victòria consecutiva. A més, diumenge ho va aconseguir davant el fins ara líder de la categoria, el GIEC de Girona, a qui va superar per 59-54. D'aquesta manera, les de Jordi Justribó es mantenen quartes a la fase d'ascens de la Copa Catalunya. Com era de preveure, va ser un partit de màxim equilibri, però la JET va saber en tot moment com frenar el seu rival. El gran treball defensiu de l'equip agarenc i l'aportació ofensiva de la nord-americana Laura Johnson, amb 26 punts i 13 rebots per un total de 32 de valoració, van ser claus en la victòria. Un parcial de 14-0 en el tercer quart va encarrilar el triomf de les de Justribó, tot i que van haver de treballar en els últims minuts per evitar que el GIEC s'apropés perillosament en el marcador. Dissabte, la JET visita el Draft Gramenet. Qui també va directe a l'ascens per la Copa Catalunya és el Club Natació Terrassa després de la 15a victòria de la temporada. L'equip que dirigeix Vicente Gómez va derrotar diumenge un rival directe en la lluita pel play-off, el Boet Mataró, per 23 punts de diferència, 71-48. Marta Pinyol i Maria Olmo, autores de 22 i 14 punts respectivament, van liderar un natació que al descans ja tenia el partit encarrilat. El tempteig era de 36-19. A la represa, les agarenques no van baixar la guàrdia i van continuar amb la mateixa intensitat defensiva i encert en atac, deixant sense capacitat de reacció a les maresmenques. El natació, segon a la classificació, visita dissabte l'últim, el Palamós. I més bàsquet, en aquest cas bàsquet masculí. Un Club Natació Terrassa en Bages no té opcions davant el líder, el Club Bàsquet Sant Josep de Badalona. El conjunt agarenc va perdre per 86-52 en un partit de clar domini local. A la primera catalana, victòria per a l'Esferi contra el Riera Cornellà i derrota del Sant Pere a la pista del Lluïsos de Gràcia B.
El Club Natació Terrassa no va tenir opcions a la pista del líder de la Copa Catalunya, el Club Bàsquet Sant Josep, i va perdre per 34 punts de diferència, 86 a 52. Els de Jordi Associats, que visitaven el conjunt badaloní amb moltes baixes, van veure com ràpidament el seu rival agafava una diferència insalvable. El Sant Josep, letal en atac i impenetrable en defensa, guanyava per 15 punts al final del primer quart, un avantatge que es va mantenir al descans. A la represa la situació va empitjorar. El Natació no va poder aguantar el ritme dels locals, que a poc van anar eixamplant el coixí de punts. Un partit que no és de la nostra lliga precisament, sabíem de les dificultats de la pista, de l'equip, és un equip molt poderós, en l'aspecte físic ens supera, i nosaltres no venim en el nostre millor moment perquè tenim bastantes baixes, amb lesions que venen, i ens ha costat molt, hem entrat molt malament al partit, ells ho han aprofitat i després no ens han donat cap mena d'opció durant tota l'estona. El Club Natació Terrassa, penúltim en 4 victòries i 17 derrotes, en rep diumenge al Cerdanyola, un altre rival de la zona alta de la classificació. A la Primera Catalana, cara i creu pels dos representants agarencs. L'Esfèrica Plidium va guanyar el Riera Cornellà per 81 a 72 i continua amb la seva línia ascendent de les darreres jornades. El conjunt de José García va anar de menys a més i després d'un inici de domini visitant va controlar el partit. Amb la responsabilitat ofensiva repartida en diferents jugadors i un bon treball defensiu, l'Esfèric va marxar definitivament en el marcador. Els de la Sagrada Família són novens. Menys sort va tenir el Club Bàsquet Sant Pere Solmania, que va donar un pas enrere en les seves aspiracions per mantenir la categoria. El conjunt de Xavi Camacho, amb baixes, va perdre la pista de l'últim, el Lluïssos de Gràcia B, per 69 a 45. Doncs amb la informació de bàsquet tanquem aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordin que poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona nit.